per casa, oi? Mira, avui, com que és un dia així especial, Sant Jordi, i com que no hem pogut celebrar Sant Jordi tal i com l'havíem de celebrar, ja ho farem, m'han demanat que us expliqui un conte. El que passa és que he estat rumiant i he pensat que el millor era no explicar-vos la llegenda de Sant Jordi, perquè segur que molts de vosaltres ja la sabeu, o segur que els vostres pares la saben i us la saben explicar la mar de bé. Jo us vull explicar un conte que va de princeses i de dracs i de cavallers, però no és la de Sant Jordi. Espera, Aquí. Mireu, és la història de la Cecília. La Cecília era una nena que era molt trempada, ella anava a l'escola, però quan tornava de l'escola se n'anava a la botiga que tenien els seus pares de fer robes i els ajudava. Però la Cecília, un cop havia anat a l'escola, un cop havia anat a ajudar els seus pares a la botiga, tenia una dèria bastant grossa. I és que estava obsessionada amb els dracs. Però no és que li agradessin els dracs, és que a ella li encantava llegir. I havia llegit moltes històries sobre dracs i cavallers que salvaven a princeses i que llavors les princeses i els cavallers s'enamoraven i tot plegat. I el seu somni era aquest. Ai, jo vull que m'atrapi un drac i quan estigui a punt de que se'm mengi el drac cridaré socors, socors! Apareixerà un cavaller amb el seu cavall, em salvarà, ens enamorarem per sempre més i seré feliç. I la Cecília sempre feia tot el que podia per aconseguir el seu somni, o sigui, que l'atrapés un drac i quan estigués a punt de menjar-se-la aparegués el cavaller, la salvés, s'enamoressin i fossin feliços per sempre més. I per això la Cecília, sempre després d'ajudar amb els seus pares, se n'anava al bosc. Si aquell dia no estava gaire cansada, es plantava davant d'un arbre, s'hi lligava amb una corda per facilitar-li la feina al drac i començava: «Soc aquí! Drac, soc aquí! Drac, soc aquí!» Però us penseu que apareixia algun drac? Si estava molt cansada perquè aquell dia havia hagut de treballar molt, s'estirava en una roca, també es lligava amb una corda, perquè el drac ja tingués la feina feta, i també començava a cridar: «Soc aquí! Soc aquí! Drac!» Però no apareixia ningú. La Cecília ho feia tot mentrestant. S'entrenava per quan es trobés un drac. I també per quan conegués un cavaller. Sabia que als cavallers els hi encantava jugar a escacs. I els vespres amb el seu germà feien partides d'escacs per entrenar-se. Així, quan conegués el cavaller que la salvaria, els vespres podrien jugar a escacs, per exemple. O fins i tot somiava que es trobava un drac i que el cavaller valent també es plantava allà, però que el drac el guanyaven el cavaller valent i ella apareixia vestida de cavaller i salvava el cavaller i es coneixien, es feien amics. Vaja, no parava de somiar coses de dracs i de cavallers i sempre pensava el mateix. Però un dia la Cecília estava tan farta de no trobar cap drac que va decidir el següent: «Avui no penso tornar a casa fins que trobi un drac». I sí, senyors, mireu, es va preparar menjar per emportar-se, aigua, i no pensava tornar a casa fins que trobés un drac. Va agafar la corda, important també, i va començar a caminar per dins del bosc. Però el camí que caminaràs, clar, anirà molt cansat. Buscava per tots els racons, per darrere les mates. Buscava totes les pistes que podien haver per allà. I de cop i volta, al mig del bosc, va trobar una cosa que era brillant, com d'un verd groc. El va agafar amb els dits i va dir: «Oh! És l'escata d'un drac! Ai, quins nervis! Això deu voler dir que deu estar per aquí a prop, si ha perdut una escata!» Va seguir mirant per allà al voltant i allà al costat va trobar petjades de drac. Sí!
Són petjades de drac! Ai, que deu estar per aquí a prop, quins nervis! Va començar a mirar a dalt, a baix, i de cop i volta, res, una mica més lluny, allà damunt dels arbres, va veure una columna de fum, de les que fan els dracs, que són així com petits núvols. Ai! És una columna de fum d'un drac, va dir la Cecília. Deu estar per aquí a prop, quins nervis! Em lligaré en un arbre amb la corda i començaré a cridar socors, socors, soc aquí. I quan aparegui el drac encara cridaré més fort, socors, un drac està a punt de menjar-me. I de cop i volta apareixerà el cavaller que em salvarà, matarà el drac i ell i jo ens coneixerem i serem feliços per sempre més. I la Cecília va preparar la seva corda, ho va començar a preparar tot i va començar a mirar així d'amagat per entre els arbustos per veure si veia aquell drac. I de cop i volta va aparèixer, va treure el cap per damunt d'un arbust i... Oh! Què? No hi ha dret, però què és això? Va tenir un disgust, pobreta, i és que sabeu què va veure? Un drac, sí senyors, hi havia un drac allà darrere, però aquell drac estava acompanyat i estava a punt de menjar-se una nena que tenia lligada en una roca, amb una corda, i la nena anava cridant socors, socors, que algú em salvi, aquest drac està a punt de menjar-me. I la Cecília, quan va veure això, no és just, no s'hi val, em tocava a mi, aquest drac era per mi, porto dies buscant un drac i ara vaig aquesta nena, el troba i ara li apareixerà un cavaller, la salvarà, es coneixeran i seran feliços per sempre més. No hi ha dret! Però la Cecília, en lloc de marxar ben enfadada, va decidir que es quedaria a mirar a veure quin cavaller s'havia perdut i com ho feia el cavaller per matar el drac i salvant aquella nena. La qüestió és que el cavaller no arribava i el drac cada cop estava més afamat i cada cop tenia més ganes de menjar-se aquella nena. I aquella nena només feia que cridar socors, socors, el drac es vol menjar! Però no apareixia cap cavaller i la Cecília, que estava allà darrere, patia com una mala cosa. Però què faig? Què faig? El drac va obrir aquella bocassa i va deixar anar una gran flamarada. Et menjaré! Va començar a cridar i la nena cada cop cridava més desesperada que algú m'ajudi! I la Cecília, allà darrere, el cor li anava a mil i no va saber fer res més que sortir. I es va plantar davant del drac i li va dir un moment. El drac, quan va veure aquella nena, se la va mirar a la Cecília, vull dir, va dir, qui ets tu? Jo soc la Cecília. I què vols? Doncs que no et pots menjar aquesta nena, va dir la Cecília. Com que no em puc menjar aquesta nena? Saps què faré? Primer em menjaré aquesta nena i després et menjaré tu. Ui, quina pena que em fas, va dir la Cecília. Jo pena? I per què et faig pena? Perquè la veritat és que em pensava que eres més intel·ligent, Jo? Jo ho soc intel·ligent? Sí, però em pensava que ho eres més. M'estàs prenent el pèl? No. És que de fet trobo que ets una mica tontet, Tontet? M'has dit tontet? No, una mica. Ets molt tontet, quina decepció. Jo em pensava que els dracs eren més intel·ligents, més valents, més... No sé, quina pena, no. I el drac no en tenia res. Es va plantar davant de la Cecília i li va dir no entenc res del que m'estàs dient. O deixes de dir aquestes tonteries o et menjo d'una queixalada. Doncs mira, jo et podria ajudar. Ajudar? Què em vols ajudar, tu? Va dir el drac. Doncs mira, que ets molt tonto, realment, ets supertontet. Mentre jo estic aquí entretenint-te i aquesta nena també,
tots els cavallers són a la teva cova i t'estan robant tots els teus tresors. El drac, com va sentir això, no sabia si creure's a la Cecília o no. Vols dir que estan entrant a la meva cova? I estàs perdent el temps, I si no t'espaviles, quan arribis, s'hauran emportat tot i tot. El drac, com que dubtava, va decidir anar fins a la cova, però els va dir: no us mogueu d'aquí. Si vaig a la cova i no hi ha cap cavaller i m'has enganyat, vindré de seguida i us menjaré farcides de xocolata calenta. El drac va marxar volant esperitat cap a la seva cova. S'havia cregut a la Cecília. I la Cecília, tan bon punt el drac va marxar, va salvar aquella nena. I la nena, el primer que li va dir va ser: ai, moltes gràcies, És veritat això dels cavallers? No, va dir la Cecília. Hem de marxar corrents abans no torni el drac, perquè si no ens menjarà farcides de xocolata calenta. Va, anem! Les dues nenes van arrencar a córrer, corrents, i es van anar amagant per sota els arbustos i els arbres perquè el drac no els en trobés mai més. I la Cecília, quan ja estaven en un racó del bosc més tranquil·les i reposades, li va dir a la nena: tu, com et dius? Em dic Laura. I tu? Jo em dic Cecília. Cecília, gràcies per salvar-me, No, sort que he aparegut, va dir la Cecília, perquè jo em pensava que apareixeria un cavaller i et salvaria. I la Laura, sabeu què li va dir? Jo també. De fet, ha sigut una mica culpa meva, Què vols dir? Va dir la Cecília. Doncs que jo m'he lligat a la roca perquè em trobés el drac. Com? Va dir la Cecília. Que el meu somni era trobar-me amb un drac, va començar a explicar la Laura, i que quan el drac estigués a punt de menjar-me aparegués un cavaller i em salvés a mi, matés el drac i així seríem feliços per sempre més. Però no ha aparegut cap cavaller, sort que has aparegut tu. Saps què? Va dir la Cecília. Que jo també estava buscant un drac com tu, però sí, hem tingut sort, perquè això dels cavallers potser és mentida, no? No ho sé, va dir la Laura, si és veritat o és mentida, però a mi tant me fa. Mentre em trobi una Cecília... Ai, sí, tens raó, va dir la Cecília. És que jo també buscava un drac i tal, i volia que un cavaller em salvés, i patapim, patapam, però quina cosa més tonta, més tonteta. Escolta, Cecília, demà a la tarda què fas? Res. Mira, jo cada tarda em dedicava a anar a buscar dracs, li va explicar la Cecília, però em penso que a partir d'ara ja no aniré a buscar dracs. Ja, jo també, va dir la Laura. Escolta, i no t'agradaria trobar una serp de 7 caps, per exemple? Una serp de 7 caps? Va dir la Cecília. No, m'encantaria, seria la cosa més guai de tot el món, va dir la Cecília. Doncs l'endemà a la tarda, la Laura i la Cecília van quedar i se'n van anar a buscar serps de 7 caps. I la van trobar, Després, un altre dia, es van dedicar a anar a buscar unicorns. Vosaltres heu somiat mai de trobar-vos un unicorn? Doncs la Cecília i la Laura ho van aconseguir. I a partir d'aquell dia van dedicar-se a viure aventures juntes totes les tardes del món. I sense dependre ni de cavallers, ni de dracs, ni de res de tot això, Elles dues es trobaven les aventures, se les feien i se les desfeien al seu gust. I aquí va néixer una gran amistat, com la teva i la meva. Què us sembla? Jo, si voleu, sempre que vulgueu, us puc explicar contes i històries d'aventures. I fins i tot, si ens tornem a veure d'aquí uns dies, potser la Cecília i la Laura ens n'han explicat una altra. Què us sembla? Doncs conte contat, aquest conte s'ha ben acabat. I ara sí, llegenda explicada, Sant Jordi ha estat... No, això no lliga. A veure, llegenda explicada, la diada de Sant Jordi ha estat ben celebrada. Aquesta sí.